Aquest dilluns han començat els treballs per condicionar el passeig central de la Rambla Francesc Macià, a Sant Pere Nord, amb la plantació de 65 arbres nous. Aquí també s'ampliaran els escocells pel nou arbrat, s'eliminaran els arbres secs i s'instal·la un sistema de rec automatitzat. Les obres afectaran tota la Rambla des de la plaça de l'Aigua fins a l'Avinguda del Vallès. Duraran un mes i costaran més de 111.000 euros. El projecte forma part del programa Barris en marxa de millora de l'espai públic i inclou la reposició de 65 arbres que s'han fet malbé. D'aquests, 37 seran castanyers d'Índia i 28 liquiàmbers. Abans es muntarà el sistema de rec per degoteig que, a causa de la llargada de la Rambla, només s'instal·larà un comptador a l'inici del passeig, ja que hi ha dos comptadors més pel rec en d'altres zones verdes de la zona. Per això s'ha hagut d'obrir una rasa que arribarà fins a 5 encreuaments de carrers, tot i que no comportaran greus problemes pel veïnat. Pel que fa al nombre d'escocells, gairebé es doblaran i se n'ampliaran en 120 del total de 150 que hi ha en l'actualitat. Així es donarà més espai als nous arbres i s'aconseguirà que tot l'arbrat tingui una dimensió similar. També es col·locarà una barrera antiarrels per evitar que creixin cap a la superfície i deteriorin el paviment.